La Marina i el Poble Sec són dos dels barris amb més atur de la ciutat. Per ajudar les persones que no tenen feina i incentivar el consum, Barcelona Activa ha posat en marxa Botigaris, una campanya on els comerços que hi participen ofereixen descomptes a les persones que estan a l'atur. Vam veure que era una idea fantàstica, solidària i a la vegada per impulsar el petit comerç de la zona. Llavors vam decidir que sí i ens va fer molta il·lusió que comptés amb l'Associació de Comerciants, ja que nosaltres intentem també impulsar tot el tema de comerç en el nostre barri. En aquesta campanya hi participen 90 comerços i ofereixen descomptes de tot tipus. El descompte més típic és sobre el preu final, doncs un percentatge, n'hi ha que un 10, un 15%, aquesta és la mitja. Però després n'hi ha botigues que s'han decantat per fer un obsequi dintre de la compra. La iniciativa s'acaba de posar en marxa, però Barcelona Activa ja es planteja la possibilitat d'ampliar-la a altres barris de la ciutat. Ens agradaria que sí, el que passa és que lògicament necessitem sempre el vistiplau dels comerços, que en el cas de la Marina Poble Sec ha estat estupendo, vull dir, hem tingut una resposta molt bona, pensem que 90 comerços, perquè només dos barris és un nombre molt important i ens agradaria poder tirar-ho endavant en altres barris. Per gaudir d'aquesta campanya només cal estar inscrit a l'oficina del Servei d'Ocupació de la Marina o del Poble Sec.